Es indudable que en la última década hemos mejorado en la representatividad que tienen las mujeres en ciencia. Creo que hay una evolución positiva, pero relativamente modesta. El problema es que no estamos avanzando todo lo rápido que deberíamos. Quizá si uno quiere ser optimista, ve que la evolución es a mejor, pero hay mucho, mucho trabajo que hacer todavía. Tenemos que intentar encontrar estrategias que mejoren la representación de mujeres entre los científicos, pero no solamente en posiciones, digamos, de formación, sino en posiciones de liderazgo. Evolució n'hi ha hagut, segur. De fet, a veure, fa poc més de 100 anys que la dona pot accedir a la universitat. Hi ha hagut dos moviments de tipus contrari. Un, que és el principal, que és la tendència a llarg termini, que és que com que cada vegada les dones estudien més, n'hi ha moltes més que fan el doctorat, i per tant que amb això ja tenen una primera experiència d'investigació pròpia. Queda molt per recórrer, és a dir, les dades ens indiquen que encara, si només hi ha un 21% del total de catedràtics que són dones, això vol dir, que realment el camí per recórrer per arribar a l'equitat és enorme. Però per altra banda, en l'última dècada, poder accedir a un inici de vida investigadora ha sigut cada vegada més difícil. Tant són dos moviments en sentit contrari, no? Vull ser optimista i pensar que tornaran les oportunitats i que, en canvi, la tendència a llarg termini continuarà.